Per què no anem a comprar les provisions? Així ja podrem anar passant. Molt bé. Sí. Mireu, la capitana Simon! Cantaré una història temporal, però també és un conte ben actual. Van lluitant, són anys de guerra tot plegat, home i bèstia sense descans. Branden espases, urpes i dents, tantes vides se'n van que ens van recordant. Cantarem mentre puguem. Això em recorda quan tu i el Cheval us vau donar la mà per fer les paus un dia que havíeu discutit. És veritat. Buscaré els ulls mirant profundament una llum ben brillant. Sí, tens raó. Tot anirà bé. Segur que us reconciliem. Flames Sí. que es belluguen com un gran carrer. Cheval, i que te'n no recordes, oi, d'això? Què? De quan tu i jo ens discutíem. I quan fèiem les paus encara érem més amics. Per mi sempre seràs la meva família. Jo penso el mateix que tu. Doncs ja està. Però no sé per què ara ja no ho sento igual com quan érem nens. Cheval. Mentre puguem. Ets la meva família. Mentre puguem. O ho eres.